Benvinguts. Avui estem en un torn magnífic, un paratge fantàstic. No podia ser d'una altra manera. Per què? Doncs perquè parlarem de fotografia. La fotografia es diu que és un mitjà d'expressió i que transmet moltes emocions. Per tant, ens semblava lògic fer-ho aquí. Ens trobem a Sant Boi, concretament sota el roure de la senyora, amb un llibre de fotografia i amb el seu autor, en Josep Martínez Castro. Bon dia. Benvingut. Hola. Gràcies per atendre'ns. Gràcies a vosaltres. Ets una persona doncs, que molta gent potser no et coneix de cara, però sí de nom, perquè el veiem moltes vegades juntament amb altres fotògrafs d'aquí a la comarca que soleu sortir molt per TV3 i els diferents llocs del temps, imatge Josep Martínez Castro, però a més d'aquesta afició a la fotografia, de què et ve? Bueno, això, si t'explico de què et ve, fa una mica... Bueno, ho resumim una mica. Sí. Jo vinc del món de la pintura, vaig estar molts anys, inclús vaig anar a l'Escola d'Arts i Oficis de Berga, però, vull dir, de la fotografia va ser una discussió amb el meu cunyat, perquè era al principi que es parlava que si el Lluçanès seria comarca o no, i en aquell moment estàvem veient el temps de TV3 i va sortir una foto, em sembla, del Josep Maria Costa d'Osona, i diu, veus, surto a Osona, no sortiu ni pel temps. I allò que mig amb conya dic, hosti, dic, hauries de fer alguna fotografia i passar-la a TV3. Estem parlant de fa 12 o 13 anys, eh? I el bo va ser que quan vaig passar la primera foto, doncs va sortir. I això em va enraigar a començar a fer fotos i vaig començar a apartar una mica el món de la pintura i ficar-me dintre del món de la fotografia. I la veritat és que a hores d'ara em porto més de 1.000 a TV3 amb la secció del temps, a part d'altres programes com el que feien d'Espai Terra, i he col·laborat molt per aquí, per Lluçanès, però vull dir... L'arrel és una bona... Precisament has nomenat una persona que avui la tenim aquí. Sí, Josep Maria Costa, ell... el tenim per aquí voltant fent-nos fotos. És un home, també és dels coneguts, ja ha sortit per la nostra tele moltes vegades, per les nostres xarxes. És una persona com tu, un fanàtic de la fotografia. És igual que estimem el temps i som bojos del temps, tots dos. Vull dir, jo me l'estimo molt perquè vull dir... Sempre ens trobem, anem a esmorzar, vull dir, discutim fotografies i ens avenim molt, la veritat. Sí, això de l'esmorzar no falta, perquè en Josep Maria de coses n'arriba a penjar, i de restaurants bastant sovint, i sobretot els dissabtes que sol anar a Bellmunt. Però bé, em sembla genial. Sí, mira, avui aquest dematí em diu, tu, jo estic baixo del Munts, estic esmorzant aquí a Sant Boi. Bé, ens dic, no, dic que m'he de posar maco, que tinc entrevista avui. Vull dir que doncs ja tenim aquí, hi ha una amistat, també. Hi ha una amistat. Evidentment, amb aquest miler de fotografies que portes i de les que segurament d'altres milers tens, arriba un dia que dius, això ho haig de deixar plasmat, haig de fer un llibre, surt a tu la idea o el tens algú et diu... Hem de fer un llibre. A veure, el 2010 vaig fer el primer llibre de fotografia amb la col·laboració de l'Ajuntament de Sant Boi, però era exclusivament de fenòmens meteorològics i coses del temps. I ara, vull dir, mirant el llibre antic com aquest, veig l'evolució, vull dir, no tan sols del temps, aquí aquest llibre he mirat de ficar una mica algunes imatges que han set icones del Lluçanès. Es titula Moments màgics del Lluçanès. Sí, perquè t'asseguro que hi ha moments que dius, és fora de sèrie. Hi ha una imatge d'aquí del llibre, per exemple, que va estar amb les estacions de metro de Barcelona durant mig any, de propaganda d'Osona, vull dir que la va escollir el Consell Comarcal d'Osona, i a part n'hi ha moltes també que les utilitza el Consorci del Lluçanès, perquè vull dir, són imatges que són quasi bé una mica representatives del que és el Lluçanès. Tu ets fill d'aquí a Sant Boi. Sí, soc nascut aquí a Sant Boi. I el llibre va dedicat només al Lluçanès, però alguna, bueno, a part que ets de per aquí, perquè, bueno, t'és més fàcil. És el meu entorn. És el teu entorn. A part que, jo sempre ho dic, de la Plana de Vic, quan pugem, canvia l'aire, canvia una mica la imatge. Vull dir, aquí tenim postes de sol a l'hivern, tenim glaçades, tenim... També n'hi ha a baix la Plana, però vull dir... La Plana m'agrada veure-la de dalt, i sobretot quan esteu sota la boira, perquè nosaltres aquí veiem la boira de la Plana de Vic i de fons del Montseny, que és una imatge que surt al llibre i que és de les més... A vegades la gent es fan la pregunta, veus unes fotos i dius, ostres, aquestes fotos són retocades. I jo sempre que he parlat amb vosaltres, amb la gent que
que us dediqueu a això, sempre em dieu que res de tocar les fotos. Les fotos són tal qual les feu. A veure... A vegades algun retoc de color, fem alguna cosa... Fem retallar, pots adreçar-la, si la que t'agrada t'ha quedat una mica torta, però vull dir, faig servir el programa de la càmera, vull dir que no hi ha cap secret, posa una mica més de llum o menys, o una mica més de color o menys. Però més aviat a vegades he de treure inclús color, perquè aquí les sortides de sol i postes de sol amb cel rogent és que són màgiques, com diu el llibre. La màquina que tu facis servir, jo puc fer servir la mateixa, fem la mateixa instantània i segur que no sortirà igual. O sí? A veure, t'explico. Quan vaig començar a fer fotos, de 100 n'aprofitava dues, ara de 5 n'aprofito 4. I treballo sempre en manual, vull dir que arriba un punt que, a veure, aprens, sobretot fent fotos del temps, que treballes en condicions molt difícils, com boires, com tempestes, vull dir, aprens molt a fer anar el manual per si necessites una mica més de llum o menys. Però el més maco és fer-ho tu, la fotografia, graduar-la manualment amb els paràmetres que més o menys saps que per aquella situació que hi ha en aquell moment de llum és el que necessites. Vull dir que per això quasi normalment no s'han de retocar. Quan tu surts de casa cada dia, surts ja amb una idea concreta, d'un lloc concret, d'una imatge concreta, o va una mica, depèn del temps que fa, et situes cap a un cantó, cap a un altre, agafes un paisatge, agafes una muntanya, agafes un riu? Nosaltres ara la majoria que fem fotos de temps ens movem una mica amb el mòbil, amb el radar, i a la que veiem que hi ha una cosa que ve, depèn de quin cantó ve, doncs per exemple aquí a Sant Boi me'n vaig o cap als munts, o me'n vaig cap a Sant Martí de Sobremunt, o bueno, et mous una mica, depèn de lo que et diu el temps. Abans sortia molt amb sortides de sol i postes de sol, però ara ja no surto tant, ara moc més, sobretot quan hi ha tempestes, quan hi ha coses que realment són interessants meteorològicament parlant, diguéssim. Aquest llibre tindrà també, com no pot ser d'una altra manera, una presentació oficial. Quan ho feu, això, si ja tens data? Bueno, primer explicaré. A la Festa Major d'aquí Sant Boi, el dia 10 d'agost, el vaig presentar, però vull dir, el que és també molt interessant és que el dia 29 del mes que ve d'octubre el presento a la seu del 9-9, a la sala que tenen a Vic, que em fa molta il·lusió perquè a més hi ha tota l'aglomeració de gent del temps d'aquí d'Osona i com que sóc un fanàtic igual que tots ells, doncs creia que era oportú. Doncs el dia 29 d'octubre el presentem a la seu del 9-9 i vindrà a presentar, m'ajudarà el Martí Oliveres i la Mònica Usart, que són els dos del temps de RAC1. Molt bé. De TV3 serà, ni algun? Serà, no, perquè el TV3, el Ramírez ja va venir per la Festa Major aquí. I ja t'ho dic, a Vic el presentem a les 6 de la tarda, que és un dissabte, i vindrà el Martí Oliveres i la Mònica Usart. Molt bé, alguna intenció més endavant de fer algun altre llibre? O de moment ara es tracta d'aquest i ara de moment promocionar-lo promocionar fort, intentar que es vengui? Jo espero que no hagin de passar 12 anys per fer d'un llibre a l'altre, sinó que 3 o 4 suposo que alguna altra cosa farem. Almenys porto alguna cosa pel cap. Doncs molt bé, Josep Martínez Castro, felicitats, val la pena, us el recomanament de veritat, perquè doncs, ens l'ha donat fa un moment i l'hem estat fullejant i hi ha unes vistes espectaculars. I com he dit al principi del programa, hem vingut a Sant Boi, ell és fill d'aquí Sant Boi, i a més estem aquí al Roure de la Senyora, un lloc emblemàtic, exacte, un lloc magnífic, i jo la veritat no hi havia estat mai, i a més aquí hi ha tenim un pi de les, Tres Branques, exacte. Sempre parlem del famós pi de les Tres Branques, i aquí en tenim un. Que la gent a vegades, com que el Roure abarca tant, que no se'n donen compte del que tenim aquí al costat. Doncs molt bé, nosaltres ho deixem aquí. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Tornarem amb un altre convidat, convidada. Adéu-siau.